Veïns del barri de Can Carbó i Mas Baell, conjuntament amb l'Ajuntament, van impulsar la setmana passada una pintada comunitària a la plaça del centre cívic per tal de millorar el seu aspecte. A l'acció s'hi van convidar a pintar els veïns del barri, que en el fons són els que més utilitzen la plaça. La finalitat de la iniciativa és conscienciar els mateixos veïns perquè facin un bon ús i mantinguin els espais comuns. L'activitat d'avui el que pretén és implicar els nanos del barri amb el cuidado i el manteniment de l'espai públic que més utilitzen. En aquest cas aquí a Can Carbó és aquesta plaça, que sobretot el que són els mesos de bonança de bon temps, primavera, estiu i tardor, doncs té un ús molt intensiu i hi trobem molts conflictes d'interessos i a vegades la plaça se'n ressenteix amb això, quant al manteniment i això, i el que pretenem doncs, és implicar-los tant amb el manteniment com amb el cuidado com a l'hora de proposar coses, no? L'activitat s'impulsa des del programa Tarda Jove, amb la col·laboració del Pla de Desenvolupament Comunitari, i busca la implicació de joves i veïns de la zona en el manteniment i la conservació dels diferents elements del parc, que amb el pas dels anys s'ha convertit en un dels principals punts de trobada del barri. I la idea també és que a la llarga estem intentant que això sigui un petit pas per començar a fer d'altres mesures, tipus ja començar a fer murals amb els que hi puguem incloure missatges de cuidar l'espai, respecte i aquestes coses. No? Aquí tenim que hi ha nanos de totes les edats que utilitzen aquest espai i el que ens interessa és d'alguna manera que tots en la seva manera s'impliquin i siguin partícips d'això, del manteniment de l'espai. De moment s'ha emblanquinat la paret i s'ha proposat als nois i noies de fer una pluja d'idees per als murals que s'hi podrien estampar. Ara per ara, per als més petits, s'habilitarà un fragment de la paret amb tela de pissarra perquè pugui ser utilitzada com a espai per pintar-hi. D'altra banda, l'Associació de Veïns de Can Carbó Mas Baell celebrarà el proper cap de setmana les festes del barri. Aquesta celebració comptarà amb una programació adreçada i impulsada amb la participació d'aquests joves. La vila de Lloret de Mar continua creixent com a destinació de turisme esportiu. Durant la primera meitat d'aquest 2015 han passat per la població més de 33.300 esportistes i acompanyants per les instal·lacions esportives i hoteleres que ofereix la població. I és que ara mateix el turisme esportiu representa un dels principals productes turístics que s'ofereixen per a les temporades baixa i mitjana. De gener a juny han passat per Lloret de Mar més de 21.000 esportistes i uns 12.000 acompanyants. Es consoliden així les dades del 2014, en què es van rebre una xifra similar d'esportistes i visitants. I el motiu és molt simple, no? O sigui, hi ha una oferta hotelera i Lloret, a part de l'oferta hotelera, té unes instal·lacions esportives situades estratègicament al voltant d'aquesta zona hotelera, el que fa que sigui molt atractiu per a un organitzador, doncs que la gent surt de l'hotel amb les sabatilles de futbol a les mans i van als camps i no ha d'agafar moltes vegades ni transfers, no? Doncs això és molt atractiu per a un organitzador, doncs, per la flexibilitat i la rapidesa amb la logística dels esdeveniments. No? Lloret ha acollit 174 esdeveniments esportius, on s'hi compten estades esportives, competicions oficials, esdeveniments locals o bé tornejos privats. Majoritàriament s'han acollit estades esportives que representen un 70% del total. Els principals atractius per acollir aquestes activitats en temporada baixa són les condicions climatològiques, la varietat d'instal·lacions esportives existents a la població i rodalies, així com l'oferta hotelera, que resulten al·licients atractius per a moltes nacionalitats europees. És aquesta coordinació dels espais, és el treball conjunt amb el sector hoteler i d'intermediació per satisfer i adaptar-se als requisits que té en aquest cas un ciclista, un futbolista o un esportista en concret, i llavors com també hi ha la nostra situació estratègica al sud d'Europa, ben comunicats amb una climatologia més que favorable, no? Quan al mes de febrer a Oslo estan a bastants graus sota zero i és impracticable qualsevol esport a l'aire lliure, doncs aquí estem a 10-15 graus i amb un sol radiant, no? Llavors, o inclús a 5 graus al matí, però amb un sol radiant, el que fa que per aquests mercats nòrdics sigui les millors condicions, no? Per la pràctica esportiva. No? Pel que fa a les modalitats, el futbol i l'atletisme són les que porten més esportistes, amb 131 esdeveniments i 11.790 esportistes, provinents de països nòrdics, França, països de l'est i nacionals. El Mediterrani International Cup, el trofeu Sant Jaime de futbol, el Campionat de Catalunya Juvenil Júnior o bé el Torneig Europeu d'handbol platja són alguns dels esdeveniments que han tingut lloc a Lloret de Mar durant el primer semestre d'aquest any. La població té la certificació com a destinació de turisme esportiu en la categoria multiesport i actualment compta amb 15 hotels certificats per a rebre esportistes.
Aquesta setmana s'ha celebrat, tal com marca la llei, el primer plenari de la nova legislatura. En aquest cas, el plenari s'informa del cartipàs de les responsabilitats de govern i s'hi aproven les seves indemnitzacions i assignacions pressupostàries per al desenvolupament de les diverses funcions. El govern finalment, i després de setmanes d'especulacions i negociacions, s'ha tancat amb 8 regidors, membres de Convergència i Unió i Esquerra Republicana. El repartiment de responsabilitats del cartipàs s'ha aprovat amb el suport a més d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i en Lloret si se puede. L'alcalde de Lloret de Mar, Jaume Dolçat, de tota manera, ha reiterat la seva oferta de pacte al grup socialista. El camí fins aquí no ha estat fàcil, en principi havíem tancat un acord amb el Partit dels Socialistes de Catalunya, sempre pensant a formar el govern més estable possible, que era un govern d'11, que és el que volíem, és el que volem i és el que seguirem volent. Per tant, convidem els amics socialistes a que replantegi la seva posició de poder entrar en aquest govern a 11 i tenir el govern estable i més potent possible. L'assignació de les retribucions econòmiques va ser un altre dels punts destacats de l'ordre del dia, unes retribucions que el govern va defensar haver rebaixat, mentre que l'oposició en bona part va menystenir. Una de les consideracions que van fer els diversos grups en aquesta primera sessió plenària del consistori lloretenc va ser la constatació d'una legislatura complicada. De fet, l'atomització dels representants municipals amb fins a 8 grups, així com un govern en majoria simple, fa preveure una legislatura marcada pel pacte i el diàleg per part de tots els grups. El plenari, ja en un ordre més funcional, va marcar que les sessions mensuals es continuaran fent els darrers dilluns de cada mes a les 6 de la tarda. La setmana que ve, Televisió de Lloret us oferirà un document especial sobre el cartipàs municipal i els seus responsables. El Centre de Distribució d'Aliments de Lloret de Mar ha inaugurat nou emplaçament al barri de Can Carbó. Són 2 nous locals que ha llogat l'Ajuntament, més amplis per poder oferir un bon servei als usuaris. Són locals que serveixen de botiga i de magatzem ubicats al carrer Girona de Can Carbó i fan gairebé 100 metres quadrats. Atendre més bé a la gent, hi ha més capacitat, llavors per nosaltres també a nivell logístic és millor perquè tenim aquí tots els palets i llavors no hem de dependre de cap altre espai per anar a buscar i així, i llavors amb l'espai que és un xic més gran i no estan tan aglomerats allà. El projecte és fruit d'un conveni marc amb diferents entitats privades i ens públics que permet pal·liar les necessitats bàsiques en alimentació i higiene de manera temporal, tot comptant amb la corresponsabilitat dels participants. És un projecte compartit amb l'Ajuntament de Lloret de Mar i Càritas de la població. Llavors és un projecte que portem conjuntament amb un conveni amb Càritas i Càritas se n'encarrega de tot el que és la gestió del CDA i l'Ajuntament fa el suport amb tot el tema de el que és el local i el lloguer del local i també tot el que és la derivació d'aquestes famílies que van a demanar algun tipus d'ajuda o de suport econòmic a serveis socials d'atenció primària i després els educadors i els treballadors socials deriven aquestes famílies en el CDA. Els centres de distribució d'aliments són una iniciativa que es desenvolupa en 9 localitats del territori gironí: Banyoles, Figueres, Girona, Olot, Palafrugell, Roses, Salt, Torroella de Montgrí i Lloret de Mar. La tasca és abastir la gent amb els aliments bàsics. Vull dir, tampoc tenim, com heu vist, tampoc tenim res excepcional, no? Però almenys el bàsic, la pastes, llegums i cacau, llet, oli, que pugui estar cobert per les persones que tenen dificultats ara mateix. A part, també es fan tallers formatius, vull dir que també no és només donar el menjar, sinó que també tenim diferents tallers com fer un hort o estratègies d'estalvi o el curs de manipulador d'aliments, que també això ajuda a les persones que estan cercant feina, per exemple, i llavors així també els empoderem, que es diu ara, que està tan de moda aquesta paraula. Les necessitats han crescut perquè la situació, com bé dius, és més complicada per moltes de les famílies. Hi ha molta gent que s'ha quedat a l'atur, hi ha molta gent que està en treballs poc remunerats, hi ha molta gent que està passant una situació econòmica molt fràgil. I aquesta iniciativa això intenta complementar amb aquest suport a nivell d'aliments, però també va tot junt amb un altre tipus de treball, amb el que és el treball més familiar, i que això es treballa des de serveis socials d'aquí de l'Ajuntament. En el centre de distribució de Lloret s'hi serveixen cada any més de 7.700 cistelles a 655 famílies, que representa un volum de gairebé 1.800 persones ateses.
Es reparteix gairebé una tona d'aliments cada dia que obre aquest centre de distribució. Aquest darrer cap de setmana s'ha celebrat la 22a edició de la campanya Mulla't per l'esclerosi múltiple, la cita solidària amb les persones que pateixen aquesta malaltia crònica. El Mulla't s'ha fet a més de 600 espais d'arreu de Catalunya, entre elles 12 poblacions de la comarca de la Selva. Lloret de Mar, la piscina municipal, va ser l'espai on la Fundació Esclerosi Múltiple va celebrar la seva campanya solidària a la població. L'acció consisteix en fer una capbussada solidària i anar uns metres per lluitar contra la malaltia. La campanya és per ajudar a el que és l'enfermetat, per recaptar diners per les medicacions i és la festa del Mulla't perquè tothom pugui participar de lo que és l'esclerosi múltiple. Mira, fins ara la veritat era un problema perquè no teníem piscina municipal. Llavors ens teníem que posar a llocs molt puntuals del poble, platges, però sempre amb la botiga i res més. No? Però des de l'any passat, que tenim piscina municipal, hem pogut, els de natació i la piscina poden col·laborar amb nosaltres i llavors hi ha molta més gent. Com cada any també s'ha pogut participar a l'acte comprant algun dels articles que contribueixen a finançar els serveis de neurorehabilitació de la Fundació Esclerosi Múltiple. Aquest any el catàleg del Mulla't inclou a més la tovallola, samarretes, bosses, necessers i el got del Mulla't amb dissenys de la il·lustradora Pilarín Vallès. La novetat de l'edició d'enguany a Lloret de Mar és que s'han fet relleus i d'aquesta manera sempre hi ha hagut algun nedant durant les 2 hores que va durar l'acte solidari, uns relleus que van fer una quarantena de nedadors. A més dels relleus del Club Natació de Lloret i la piscina, es van afegir a la campanya amb una sessió gratuïta d'aquagym. Per participar, cada nedador ha fet un donatiu de 2 euros que es destinaran a la Fundació de l'Esclerosi Múltiple.